a honrar el nostre patró, Sant Sebastià. Enmig de l'aigua, enmig del vent, un grupet, dic reduït, però que ha representat a tot el poble, que un any més han pujat a venerar el nostre patró. Ja mos afegim un grup més, agraïsco als capellans de la comarca, alguns dels diàconos, Antonio, també baixant de les terres catalanes, i a tots els que avui participarem en aquesta celebració en honor del nostre patró Sant Sebastià. Sigueu tots benvinguts i preparem-nos per celebrar l'Eucaristia. I fem-ho com sempre, reconeixent els nostres pecats i demanant perdó a Déu les nostres faltes d'amor a Déu i als diners. Lectura de la carta als Filipenses. Així, per tot el que trobeu en Crist, d'encorajament, de consol en l'amor, de comunió en l'Espírit, els humildes no escutxen i s'hi alegren. L'exhortació de Sant Pau, si hi ha en Pau,